els cigrons de 1000 colors. Els personatges d'este conte són Samuel, la mare, el pare i Carmeta, la tendera. En temps de Maria Castanya hi havia un xiquet que li dien Samuel. Era obedient, bondadós i voluntariós. Vivia a un poble molt xicotet, prop del riu, anomenat Champinyeret, i on l'amabilitat de la seva gent era el que la caracteritzava. Un dia va succeir que la mare de Samuel l'envià a comprar cigrons a la tenda de Carmeta, una tenda molt menuda on hi havia de tot. Samuel, com era obedient i voluntariós, va anar a la tenda i li va dir a Carmeta. Bon dia, va dir Samuel. Bon dia, va contestar Carmeta. Fica'm 1 quilo de cigrons. Carmeta, que era el nom de la tendera, li va preparar l'encomanda que li va demanar. Samuel en un tres i no res va tornar a casa per a que sa mare els ficara al putxero. Quan la mare va treure els cigrons, s'adonà que entre tots els cigrons hi havia un cigró diferent a tots. Tots eren grisos, menys este que tenia els colors de l'arc de Sant Martí. Els va cridar tant l'atenció que Samuel va decidir plantar el cigró al jardí. Tots els dies el regava i el cuidava amb molta delicadesa. Quan passava diversos mesos, es va portar una sorpresa. Havia crescut un arbre amb cigrons de tots els colors: blau, verd, roig. Doncs la mare va pensar: cada dia cuinaré els cigrons d'un color. I pensat i fet, va cuinar els cigrons de color blau. Estan molt bons, va dir el pare. I sense saber com, tota la família va passar un dia relaxats i amb molta tranquil·litat. El segon dia va cuinar els cigrons de color roig. I quan van acabar de menjar, tota la família es ficà tan contenta que van acabar ballant. Tota la família estava preocupada, no sabien què passava. Segons el color dels cigrons que menjaven, estaven alegres, tristos, enfadats, relaxats. I va ser la mare la que va pensar: avui cuinaré el putxero amb cigrons de tots els colors, tots barrejats, però no us preocupeu. És normal sentir por, alegria, tristesa i altres vegades estarem enfadats. Hi ha que aprendre a tolerar totes les emocions. Totes les emocions són vàlides. No hi ha emocions bones i roïnes. Lo important és estar uns al costat dels altres.
altres, parlar de com estem, el que sentim i ajudar-nos per a controlar la ràbia, conèixer la por, ser més tolerants, saber resoldre els conflictes.